Mona, et vols casar amb mi? No. Com? És que si ho fas d'aquesta manera no seria gaire bon començament. Mona. Sí. Sí. Ah, sí? Sí? Ah, sí? Ai, va, treu la pataca. De manera que aquest viatge a Londres es converteix en allò que ells volen fer amb la seva vida. De manera que l'alcohol irrump en aquest viatge personal seu, no només en la seva història d'amor, sinó també en aquest viatge personal seu i d'alguna manera el converteix en un fracàs. I l'obra també ens parla d'alguna manera de com gestionem el fracàs a les nostres vides. No? Jo no faig la feina, potser? M'ha dit, ets el millor. Sempre ets el millor. Doncs on és el problema? Mona, m'ha dit que la beguda afecta el meu comportament. I que quan treballo a les pistes no faig bona impressió als clients. Em veuen begut al box i es pensen que sóc un incompetent. No sé, que fa les apostes amb un altre. És així de senzill. És el que ha quedat a la memòria col·lectiva com l'obra de referència quan es tracta de parlar de l'alcoholisme dramàticament, ja sigui en cinema o en aquell moment en cinema. No sé, potser té raó, no? Parla-hi, va. Ella sap com van les coses en aquest joc, parleu de tu a tu. No és just castigar algú per veure una mica. No m'escoltes. Què em fas? No m'escoltes. Sí, que t'escolta. Bueno, que li confessis això. No entens el que et dic, vull dir. Mona, hem de parlar. D'acord. D'acord. Ho sento. No beguem més. Amb la copa que acabem de fer ja n'hi ha prou. Jo en vull una altra. Vull que parlem. Jo parlaré mentre bec.